però de cobrar res de res. I damunt que ens porten feina a casa. Segur que els professors es passen maquinant tot el temps la feina que ens van a ficar. Els xiquets sí que treballen, que no, a veure. Els majors, els caps de setmana, a què el dediquen? A descansar. Però, i nosaltres? Nosaltres no. I damunt, n'hi ha alguns professors, els caps de setmana, fiquen treballs extres, com si no tingueren res millor a fer. L'altre dia, una professora meva em va dir, escriu un monòleg. Un què? Eixa paraula existeix? La vaig voler de buscar al diccionari i tot, i jo vaig pensar, per a què vull escriure si jo parlo sols com vull? Que no sap la professora que els caps de setmana són per a descansar? Sí, us dona temps, diu ella amb un somriure. I una porra. 10 exercicis de mates, 6 d'anglès, estudiar els verbs, control de valencià i redacció per al punt extra. Sí, ens sobra molt de temps. No serà el de les 8 hores de dormir. Per favor, que entre unes coses i altres porté més de 45 quilos en la motxilla i mon pare, quan se'n va treballar, una truita de creia en un tàper. I quan hem de fer els treballs en grups? Ahí sí que comencen les complicacions. Que si un de bàsquet, o futbol, o anglès, o dansa, o art, o unes altres de les 20 extraescolars que tenim, per no avorrir-nos. En aquest moment coneixem molt bé el sentit de les multiplicacions. Si som 2 al grup, les complicacions es multipliquem per 2. Si som 3 al grup, per 3. Si som 4, per 4. I així successivament. Sí, molt fàcil, cap problema, diu ella. Així que després de tot el que he dit, proposa que els xiquets i les xiquetes cotitzem des dels 3 anys i que quedi prohibit manar deures els caps de setmana, festes i vacances. Moltes gràcies per la seva atenció.